Bé, nosaltres ara l'encaminem cap al Tintín. Tenim moltes ganes de parlar d'aquest videojoc. De fet, sempre que a la secció de l'Inserjoc del Roger Baldomà ens en parlàvem, dèiem, un dia li hem de dedicar tota la secció a aquest videojoc perquè, escolta, és fantàstic la feina que han fet els d'Ubisoft de crear aquest videojoc en català. Que vulguis que no, jugar amb un videojoc d'aquests en català, doncs mira, canvia i ganes que en teníem. I per què ha trigat tant a arribar? Ara en parlarem amb el Roger Baldomà. Què tal, Roger, com estàs? Molt bona tarda, Oriol, molt bé. Gràcies per venir, Home, un cop més, aquí estarem sempre. És que, clar, està en el lloc de convidat. Escolta, això ja és pujar el llistó, Bé. I a més, ha vingut acompanyat, o sigui, avui estem que sortim, Sí, avui ens acompanya en David Darnés, d'Ubisoft Barcelona, que és un dels responsables de la producció d'aquest videojoc per a Nintendo 3DS. Molt bé, David, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. I gràcies per venir i, sobretot, felicitats per aquesta feina. La primera pregunta jo crec que és obligada. Per què s'ha trigat tant a veure un videojoc en català? Perquè ha tingut molt ressò i tothom l'ha acceptat molt bé. Sí, bueno, no ha sigut fàcil, perquè fer un videojoc amb una consola en català no només és decisió de l'editora que vulgui fer el joc, sinó que has de convèncer el fabricant de la consola, en aquest cas Nintendo, no? És un procés llarg. Nosaltres creiem que Tintín era el producte ideal, ja que jo crec que la majoria hem llegit Tintín en català, en els còmics, no? Sí. I jo crec que era dir, ostres, serà la pel·lícula també en català, doncs vinga, anem a apostar fort i anem a convèncer qui sigui, però volem fer aquest joc en català, i més fet aquí, a Catalunya, no? O sigui, ha sigut en base al fet d'insistir a la mateixa empresa de la consola, diguéssim, que s'havia de fer el videojoc en català pel gran ressò que té Tintín a Catalunya. En part, sí. O sigui, ha sigut l'excusa perfecta, no? L'excusa perfecta. I això, clar, ha obert, suposo, un camí doncs, a crear i a donar aquesta opció de poder jugar en català amb els propers futurs videojocs? Sí, nosaltres no volem acabar aquí. Nosaltres volem continuar fent jocs en català. No és una decisió nostra com a estudi de producció, de convèncer la nostra empresa matriu, però hem de convèncer també, com et deia, els fabricants de les consoles, de que integrin aquest idioma dins les seves consoles. I jo crec que la Generalitat també té un paper important aquí, l'administració jo crec que és important, no? Bueno, estem parlant amb ells, amb tots ells, i a partir d'aquí estem preparant el pla per l'any que ve. Fantàstic. Roger, per cert, el joc que estem ensenyant i que sortejarem avui posa que és en castellà, posa totalment en castellano, però hi ha l'opció en català, no? Sí, ara ho comentàvem amb en David Darnés a fora. Sí, o sigui, a la caràtula tots posa el mateix, el que passa que els que es venen a Catalunya hi trobareu un distintiu, una etiqueta on hi diu que el videojoc també està en català, el que passa que per temes de distribució la portada és a tot arreu. Per no confondre, perquè aquests estan parlant del videojoc del Tintín en català i aquí posa totalment en castellano. No, que aquí hi ha l'opció en català, que és del que ens agrada parlar i, de fet, el que defensem i promocionem d'alguna manera perquè de cara al futur, doncs, escolta, no sigui tan complicat, no? Jo no sé, clar, quina acceptació ha tingut amb els que juguem amb els videojocs habitualment? Home, nosaltres avui precisament publicàvem l'anàlisi d'aquest videojoc, li hem posat un 8 i hem trobat que realment és un joc que està molt ben fet per a Nintendo 3DS, és un dels millors videojocs en quant a explotar el 3D per a aquesta videoconsola, a part dels jocs propis de Nintendo que ara també acaben de sortir, però fins ara no n'havíem vist cap d'igual. És un joc que ens planteja molts reptes, amb joc de plataformes, de trencaclosques, amb diferents personatges que n'hem d'utilitzar un, per exemple, el Milú per ensumar i buscar algunes proves, o el Capità Haddock per resoldre unes coses, el Tintín per combats i... En fi, un joc molt complet, no? Estem veient la partida que he fet aquest matí, més que res per la demo, per ensenyar-ho i tal, saps? Vull dir, vaig a treballar, perquè això és treball, això és treball d'investigació, però el que sí hem de dir que, clar, amb la versió catalana us heu hagut d'ajudar d'algú, no? Perquè, clar, no sé si heu traduït directament del castellà o com ha anat això. De fet, hem traduït directament de l'anglès. De l'anglès? Sí. Això sí, hem agafat una persona que tenia un coneixement del que és Tintín i del món de Tintín molt alta, no? Perquè, esclar, això sí que era volíem realment que els tintinòlegs i els fans de Tintín trobessin aquelles expressions i renecs típics que tothom coneix, no? Perquè hi són, I tant, i tant. El llamp de rellams... Sí. Igual el Roger coneixerà... Sí, tots els renecs del Capità Haddock estan allà.
Vols preguntar alguna cosa, Roger? A veure... Que dic que aprofitant l'avidentesa, ja que els hi has posat un 8, Sí. a veure si poden pujar la nota. No, home, sabem que la perfecció costa molt d'arribar-hi, no? O sigui, un 8 és una gran nota. És una gran nota, per ser una llicència, jo crec, perquè... Sí. Molt bé, podeu anar Normalment, tranquils, doncs, a les vacances d'anar. normalment els videojocs que estan dedicats a pel·lícules acaben sent jocs, podríem dir que mediocres, no? I aquest és una d'aquelles excepcions que a més ens agrada moltíssim que s'hagi fet aquí i que inclogui el nostre idioma. I de fet, jo li volia preguntar a en David si és aquesta la primera vegada que s'ha intentat traduir un videojoc al català per part vostra o ja ho havíeu intentat anteriorment, perquè no sé si potser en Doraemon o algun d'aquests videojocs així... Nosaltres no és la primera vegada. Nosaltres, per consola sí. Això sí, per consola és el primer i únic, no? Podem dir. Però per PC, per educatius, havíem fet uns jocs de Rayman i matemàtiques i llenguatge de Rayman, anglès amb Rayman, on havíem utilitzat el català. Era un primer pas, no? Sí, era un primer pas. El que passa que allà va quedar. Allà va quedar i bé, però nosaltres, per la nostra part, intentarem que no sigui l'únic, que es conegui el català, Tintín com el català, sinó que per l'any que ve hi hagi diversos productes. I la diferència, clar, només és de l'idioma. Heu introduït també algun element més, allò de dir, va, doncs ara que ho fem en català, doncs posarem alguna cosa, aprofitarem i posarem algun toc, o és el joc tal qual? No, el joc és el mateix. Això sí que, de fet, no crec que Nintendo volgués fer alguna cosa... El que sí m'agradaria preguntar-te, David, a veure si a l'Spielberg li ha arribat això, suposo que sí, no? I tant, hi ha jugat moltíssimes vegades, l'Spielberg i en Peter Jackson. En català? En català... No, el videojoc ja... Home, de fet... el videojoc ja entenc que li ha arribat, evidentment, no? De fet, la versió americana no inclou el català, però potser sí que hi hagués pogut jugar. Clar. Inclou l'espanyol, l'anglès i el francès. Però la crítica de l'Spielberg arran del videojoc suposo que ha agradat, no? Sí, de veritat que sí, de tots dos, no? I a més són persones... Nosaltres portem... Ells porten molt de temps seguint els videojocs, no? I de fet és una persona que pregunta molt i vol aportar la seva part, no? Es nota que és un director i que es vol involucrar moltíssim, no? En aspectes com direcció artística, en aspectes com el disseny, els minijocs... O sigui, és una persona que et dona molt de feedback i molt interessant, eh? Quant temps? Tots dos, perquè també, bueno, cal... Només com a anècdota, no? En Peter Jackson, Ubisoft havia treballat anteriorment amb King Kong, la pel·lícula Universal també, no? I va quedar tan encantat de la nostra col·laboració que quan hi havia Tintín va dir vull que treballi Ubisoft i, a més, aquest estudi. Empresa, atenció, que està a Sant Cugat del Vallès, eh? O sigui, és impressionant, això. Vull dir que pot ser que algun dia Spielberg es passegi per Sant Cugat Potser ho ha fet. i visiti. Potser ho ha fet. Escolta, quantes hores, quants dies equivalen a aconseguir un joc com aquest? A la feinada que ha comportat tot plegat. Sí. Doncs són més de 9 mesos de producció. Només? Més de 9 mesos. Sí. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, és una feinada. Sí, tot això, el que hem fet nosaltres és una adaptació d'una versió que existeix, però bueno, si tu mires les altres versions de consola normal amb la 3DS, quasi tot és diferent, no? S'ha hagut de fer de nou, no? O sigui que és una adaptació i tots són uns 9 mesos de producció. Roger, ja per enllestir. Sí, a mi m'agradaria, ja que el tenim aquí, preguntar-li a veure si ens pot dir alguna cosa dels projectes que té Ubisoft Barcelona Tu vas futurs. a l'hotel, no? Tu vas a... Està bé, està bé. Tenim grans projectes. Pots deixar anar Per algun? tema de confidencialitat no podem comentar avui en dia. En català? Tampoc ho podem comentar. Estem negociant tema de català. Relacionat amb alguna pel·lícula en concret? Tampoc ho podem dir. Però és una... I la plataforma tampoc. O sigui, Està dient la que sí, consola Vull dir, quan diu que no podem dir és que sí, T'ho dic perquè, si tu vols apuntar, és que sí. És amb una pel·lícula, segurament serà Harry Potter i... Ui, no, aquesta ja la tenen. Veus? Bé, en fi, David, de tota manera, entenem que no ho puguis dir, però ja ho podies haver dit, home. No, però sí que estarem atents, sobretot el Roger, que està ja a l'expectativa. No, però jo des d'aquí em comprometo que quan podem parlar del videojoc, tornar a venir aquí i explicar notes i serà una gran producció, això sí. Roger, doncs ho deixem aquí.
Moltes gràcies per venir, també acompanyat del David. I t'has compromès, amb això sí, Sí, de veritat. Amb l'exclusiva mundial. Algú de l'estudi vindrà. Molt bé, et guardarem una hora de programa, que és el que dura el programa. Molt bé, us recordo que sortegem aquest videojoc de Tintín, les aventures de Tintín, El secreto de l'unicornio, però que hi ha l'opció del català. Per tant, El secret de l'unicorn. Joc creat, com dèiem, per Ubisoft, que el David Darnés ens l'ha vingut a presentar aquí.